projectes de desmembrament del regne de Tarragona en temps dels Reis Catòlics. Rere aquest títol tan pretensiós només hi ha la idea de donar a conèixer algunes notícies que sobre el paper... Em separo? Que sobre el paper van amenaçar la integritat territorial de l'anomenada Corona d'Aragó. De fet, però, mai es van acabar de dur a terme perquè no li va passar res a la Corona d'Aragó. Sí. Miro cap a Conca. No van tenir conseqüències, eh? O sigui, aquests projectes de desmembrament no van tenir conseqüències, i això potser vol dir que les conseqüències les va patir una altra realitat política, de la qual avui gairebé no en tenim notícia, no se sap res. Estem parlant del nebulós i mitològic Regne de Tarragona. Això no és un caprici nostre, sinó que comptem amb el suport de les més de 260 referències que va trobar l'Ivan Jiménez, amb algun esment als reis o als regnes de Tarragona. Normalment eren en llatí o en italià, però existeixen i són localitzables a la xarxa. És clar que els nostres acadèmics han ignorat i ignoren de forma sistemàtica aquesta documentació, segurament perquè no els encaixa en cap relat oficial. El Regne de Tarragona, doncs, seria una entitat política que, arran de l'enfrontament de les institucions catalanes amb l'anomenat Joan II d'Aragó, el pare del rei catòlic, va ser suplantada en les narracions del passat per unes inexistents, fins aleshores, corones de Castella i d'Aragó. Els dominis tarragonins devien coincidir, a grans trets, amb la demarcació de la província romana de la Tarraconensis. És a dir, podríem considerar que abans de la Guerra Civil Catalana del segle XV, la península ibèrica devia estar dividida en tres regnes, el de Portugal, el de Granada i el de Tarragona, hereus, respectivament, de les antigues províncies romanes de la Lusitània, la Bètica i la Tarraconensis. Les primeres notícies sobre aquests possibles desmembraments o projectes les trobem en la Història crítica de la vida i reinado de Fernando II de Aragón, que és l'obra pòstuma d'en Jaume Vicenç Vives. Com és obvi, les referències pertanyen ja a la reescriptura de la història i, com hem dit, ens parlaran doncs, de monarques de Castella o de Corona d'Aragó, no? Som a l'any 1463, fa 6 mesos que hi ha guerra entre la Diputació Catalana i el rei Joan II, i diu Vicenç: tots els actors del drama volien situar-se en les millors condicions per no perdre el guany que esperaven dels imminents acords internacionals. Qui es va col·locar en posició privilegiada fou el rei de França, qui, com a aliat d'ambdós bàndols contrincants, va assumir el paper d'àrbitre en les seves querelles. A fi de congraciar-se amb ell, Joan II li concedí, el 1 de gener del 63, el títol de lloctinent general del Rosselló i la Cerdanya, un document hàbil mitjançant el qual, tot reservant-se la plenitud de la seva sobirania sobre els comtats, el monarca aragonès legitimava les mesures de força que prenia i prendria en ell, en aquestes contrades, el seu col·lega francès. Per la seva banda, Enric IV proposava a Lluís XI el repartiment de la corona aragonesa. Catalunya seria donada al germà del rei francès, Carles, duc de Berry, qui es casaria amb la princesa Isabel de Castella. Es lliurarien a don Enric, Enric IV, no?, les fortaleses dels regnes d'Aragó i de València, i Navarra seria donada a Gastó, fill del comte de Foix. Fins aquí la notícia. És evident que si diem que no existia la corona de Castella, el monarca que coneixem com Enric IV de Castella i que els catalans havien assenyalat com a rei antagonista a Joan II, doncs aquest senyor no existiria tampoc, o seria més aviat, estaria encobert, en realitat es tractaria d'Enric, comte d'Empúries, Enric d'Aragó, un jove Enric d'Aragó, comte d'Empúries. I la Catalunya que seria donada al duc de Berry mitjançant el casament amb Isabel de Castella, ens estan dient que aquesta dama seria una princesa amb els drets dinàstics al tron de Catalunya, sinó com es podria pretendre que el duc de Berry doncs, fos el sobirà de Catalunya, no? Doncs hauria de ser a través del casament amb una dama amb drets dinàstics, i aquesta seria Isabel, que no tindria res a veure amb Castella. Això sí, si estem parlant de donar les fortaleses d'Aragó i de València a l'anomenat Enric i Navarra al comte de Foix, vol dir que estem dividint el regne de Tarragona en unes realitats polítiques noves,
el Regne de Navarra, el Regne d'Aragó, el Regne de València, el Regne de Castella, que són regnes de nova factura que trenquen la sobirania dels reis catalans sobre l'antiga demarcació romana de la Tarraconensis. Aquest acord de repartiment entre sobirans no es podria fer realitat fins al cessament d'hostilitats. Com que la guerra va continuar, ens trobem amb la segona de les notícies d'en Vicenç Vives, que ens parla d'un projecte internacional de gran empenta impulsat 10 anys després pel marquès de Villena, a cavall entre 1472 i 73, on curiosament hi hauria involucrat l'infant Enric d'Empúries, a qui proposaven com a espòs de Juana la Beltraneja. Juana la Beltraneja és la dama contrincant, la princesa que és contrincant d'Isabel de Castella, no? La pretesa lluita pel tron de Castella. Diu Vicenç, no tenim proves concretes d'aquest projecte, però no ens sorprendria que l'encertés el cronista Palencia quan atribueix al mestre de Sant Jaume, que és aquest marquès de Villena al qual al·ludíem, uns pactes subscrits d'acord amb França, segons els quals Lluís XI s'apoderaria de Catalunya i Enric IV, de Castella, d'Aragó i València, regnes que serien lliurats després al comte d'Empúries sota la tutela de Castella. O sigui que aquesta notícia ens confirma pràcticament que si Enric IV conquesta Aragó i València i ho dona a Enric d'Empúries, Enric IV de Castella és Enric d'Empúries. És més fàcil pensar-ho així. L'objectiu, doncs, torna a ser la fragmentació d'allò que avui en diem Confederació Catalano-Aragonesa o, per nosaltres, l'extens Regne de Tarragona. A l'any 1475, quan la guerra catalana representa que ja s'ha acabat i és a punt de començar la suposada guerra pel tron de Castella, en Vicenç Vives escriu: la missió de l'ambaixador francès a Castella, Leroux, donà resultats tan excel·lents que el 23 de setembre del 75 es signà a París el tractat d'aliança entre Lluís XI i Alfons V de Portugal. I a Senlis, pocs dies després, un pacte d'ajut mutu en el qual es preveia el repartiment d'Aragó entre ambdues potències. A França pertocarien el Rosselló, la Cerdanya i les Balears, i a Portugal, és a dir a Castella, perquè Alfons V de Portugal s'havia casat amb Juana la Beltraneja, bé, doncs a Portugal pertocarien les ciutats i fortaleses d'Aragó i València. En aquest cas no s'esmenta Catalunya. És a dir, en plena guerra a Castella, si les forces combinades d'Alfons V de Portugal, la noblesa castellana i Lluís XI de França guanyaven la guerra de Castella contra Isabel i Ferran, entre els dos sobirans, Lluís i Alfons, es repartirien els territoris d'Aragó i València, a més de les illes i el Rosselló i això. Com és possible? Com és possible que la victòria en la guerra civil de Castella comporti el repartiment com a botí de guerra dels vencedors als regnes de València i Aragó? Com és possible? Si estem disputant-nos Castella, com ens repartim l'altre? Per tant, això no és res més que un altre indicatiu conforme amb el que està en joc és la corona catalana, perquè el que es repartirà són els territoris de la corona catalana. Anem ara al 1492, l'any de la descoberta d'Amèrica, però també el de l'arribada al soli pontifici del cardenal Roderic de Borja. A l'entrada que la gran enciclopèdia catalana dedica a Gonzalo Fernández de Heredia, arcabisbe de Tarragona en aquell moment, entre 1490 i 1511, se'ns diu textualment que l'extensió de la seva província, la d'aquest arcabisbe, de la seva província eclesiàstica, fou desmembrada amb l'erecció de l'arcabisbat de València, 1492, al qual s'incorporaren com a sufragànies Cartagena i Mallorca. Això vol dir que encara no s'ha posat la tiara al cap, Roderic de Borja, i ja el que fa és projectar la seva, ell era bisbe de València abans de ser papa, bisbe absent. Doncs bé, el bisbat passa a ser arcabisbat i li afegirem Cartagena, que pertanyia a Tarragona, i Mallorca, que pertanyia a Tarragona. I per tant, la notícia no fa més que confirmar la voluntat de Ferran II, aliat amb el xativí papa Borja, d'esmicolar la Tarraconensis fins a fer-li perdre no només el domini polític, sinó també la primacia eclesiàstica de les Espanyes. Això ho aconseguirà més plenament Felip II. No? Fa cosa d'uns 10 dies, en Marc Pons, l'historiador del Nacional.cat, recordava el lliurament de Montpellier al rei de França l'11 de novembre, era l'aniversari, 11 de novembre de 1500. En virtut del Tractat de Granada amb Lluís XII de França, que acordava el repartiment de la meitat sud de la península italiana, també es contemplava, entre d'altres coses, la cessió de la ciutat i el camp de Montpellier a la monarquia francesa.
Montpeller formava part del casal de Barcelona des del 1204 i, en paraules d'en Marpons, era l'última plaça de l'edifici polític catalano-aragonès a Occitània. Per bé que aquest enclavament ultrapirinenc no formava part de la terraconensis geogràfica en un sentit estricte, tornem a veure com Ferran el Catòlic no té cap inconvenient a alienar un altre territori de sobirania catalana. I l'última notícia. Ens la proporciona l'Enric Bayerri, que és l'historiador de Tortosa i defensor del colom tortosí. Som a l'any 1506, fa vora 2 anys que s'ha mort Isabel la Catòlica i Ferran s'ha tornat a casar amb Germana de Foix. Abans que Ferran s'entrevisti amb Felip el Vell i Joan a la Boja, que venen expressament de Flandes per fer-se càrrec de la monarquia hispànica, tenim constància d'una reial cèdula signada el 6 de juny per la reina Germana de Foix, per la qual, alerta, es disposava la incorporació de Tortosa, el port dels Alfacs, la ciutat de Lleida, al regne d'Aragó. El text literal és el següent. El fervoroso celo y fidelidad del reino de Aragón al rey mi señor y la cuidadosa y atenta aplicación a su real servicio ha conciliado mi amor a tan buenos vasallos de suerte que, deseando darles a entender mi propensión a todo lo que pueda ser de su mayor utilidad y decoro, y considerándose allá que el reino sin el adorno y defensa de fortalezas que le aseguren y sin el beneficio del comercio y salida de sus frutos que le enriquezca por falta de puerto marítimo para extraerlos, he resuelto conceder a dicho reino de Aragón e incorporar en él el puerto de Tortosa, sus alfaques y todos aquellos lugares y territorios que están de la parte del río Ebro hacia Aragón, que hasta aquí han estado incorporados al Principado de Cataluña, desmembrando también de este la ciudad de Lérida con todos los lugares y territorios que hay entre los dos ríos Noguera y Cinca, incorporando uno y otro con el referido reino. Participolo al Consejo de Estado para que lo tenga entendido. L'historiador Bayerri es fa creus de l'aberració jurídica i geogràfica i apunta que per la lletra i l'intent de la referida reial cèdula es coneix que en aquell any de 1506 alguna cosa insòlita s'aparellà en l'ombra contra la integritat de Catalunya. Dramàtic. La cèdula, per sort, mai s'executà, diuen, ni en diuen res els registres locals de Tortosa ni els generals de l'anomenada Corona d'Aragón, i que no es va ajudar a executar i que ni tan sols es va expedir, fou la conclusió raonada d'erudits i d'historiadors, acaba assenyalant Bayerri. I diu, i en ella no comparece don Fernando, sinó su cónyuge doña Germana, però detrás de ella i de la cèdula actua indudablemente aquel rei muy ducho en dejar redactados documentos secretos para exhumarlos cuando fuese necesario. En fi, si la història que ens han explicat fos veritat i el regne d'Aragó era tan o més antic que el Principat de Catalunya, es donaria la circumstància que el reial aragonès no hauria trobat a faltar el mar durant 3 o 4 segles. Per què el 1506 i no abans, que potser hauria estat més fàcil, les autoritats aragoneses demanarien un port de sortida al mar i una llenca de terra a la riba sud de l'Ebre, navegable? La resposta és que potser abans no hi havia cap regne d'Aragó i per tant no els calia. El regne es deia de Tarragona i tenia tota la costa daurada, més el delta de l'Ebre i fins i tot doncs, tota la costa valenciana per sortir al mar quan els vingués de gust. Aquesta reial cèdula, per tant, podria constituir un senyal conforme el reial aragonès era una realitat de creació molt recent. I la temptativa de desmembrar, que aquest és el verb de la cèdula, desmembrar del Principat de Catalunya, el port de Tortosa i els Alfacs, la riba sud de l'Ebre i la ciutat de Lleida i els territoris entre el Cinca i la Noguera, només revelen, amb l'excusa de donar un port de sortida al nou regne d'Aragó, la voluntat d'agredir, trossejar, esquarterar el Principat català per part de Ferran II. Aquesta era la cosa insòlita que s'aparellava a l'ombra contra la integritat de Catalunya. Adonem-nos, doncs, que el 1506 el projecte és ja desmembrar Catalunya, no la Tarraconensis. I això vol dir que el regne Tarragona potser ja havia estat trossejat i repartit en uns reialmes de nou encuny. També és per això que els reis catòlics mai van voler intitular-se reis d'Espanya, segurament. Sempre es feien anunciar i signaven com a reis de Castilla, d'Aragón, de León, de Sicília, Algarves, etc. per anar familiaritzant la societat del seu temps amb els noms de la nova realitat política.
I per descomptat, sense cap esment en aquesta intitulació reial, ni a Tarragona ni a Catalunya. Només a la cua de gairebé totes les dignitats reials hi havia el títol de condes de Barcelona, senyores de Vizcaya i de Molina. I aquí s'acabava el rotllo. Tarragona i Catalunya van desaparèixer de la història perquè eren tan irrellevants que no figuraven ni entre els títols dels seus reis. Oi? Ocupen el seu lloc avui dia, doncs, les grandiloquents corones de Castella i d'Aragó que es fan servir per fer-nos callar cada vegada que els catalans sortim amb reivindicacions sobiranistes. És una autèntica curiositat que nosaltres estiguem nostàlgics d'alguna llibertat o d'alguna sobirania i, en canvi, les corones de Castella i d'Aragó, que van tenir tanta sobirania, resulta que no hi ha ni un independentista, ja ningú és nostàlgic de cap sobirania allà. La conclusió a la qual podem arribar al capdavall és que la història no ha estat mai una ciència en aquest sentit, no? Perquè com a registre científic i fefaent dels fets del passat, en aquest cas no té cap mena de credibilitat. Sí que es pot dir, en canvi, que és un art, perquè com a constructora de legitimitats inexistents i destructora de la veritat i de la memòria, cal considerar la història com una de les arts més creatives, eficients i pertorbadores. Moltes gràcies.